Bàsquet i hoquei en cadira de rodes, tennis, taula, vòlei i futbol són alguns dels esports que han practicat persones amb discapacitats i persones que no en tenen en aquesta jornada d'esport inclusiu. La idea és veure que tots els nanos junts poden fer esport junts i poden participar de la mateixa activitat. El que volen és que hi participi el màxim de gent possible per tal que es coneguin les problemàtiques tant físiques com intel·lectuals. Per això també s'hi ha apuntat el Club de Futbol Vilassar de Mar, que ha creat una samarreta social. Està considerada com la més social del món, no té marca esportiva, no té marca comercial, té també braille, la lletra de l'Anna Vives, i també un pictograma perquè les persones autistes sàpiguen que estem jugant a futbol. La samarreta és la meva lletra. Al ritme de batucada, tots han gaudit de la jornada i ho han passat d'allò més bé. Sergio Pololi. M'agrada marcar gols, com d'Iniesta. L'Associació d'Amics d'en Biel continuarà promovent iniciatives com aquesta per aconseguir que totes les persones tinguin els mateixos drets i es reconegui la diferència com un valor afegit i no com un problema.